Salutacions de nou. Anem amb un nou debat electoral al Bon Dia Comarcal, en esta televisió, la televisió comarcal, que també el poden seguir mitjançant Comarcal Ràdio en el 107.0 de la freqüència modulada. Avui, Agullent va ser el municipi en el qual els candidats a l'alcaldia que així tenim acompanyant-nos van a oferir-nos les seues idees, les seues propostes per a la pròxima legislatura. 3 candidatures es presenten per a aquestes pròximes eleccions del 24 de maig. Jesús Pla, actual alcalde i candidat per Compromís. Mònica Xorqués, candidata per el Partit Popular. I Patricia Moya, candidata del PSOE, que ha desestimat la nostra invitació. Així doncs, anem a centrar-nos amb els que sí que volen estar així, parlar-li a tots vostès, als nostres telespectadors i sobretot als seus veïns, als d'Agullent. Jesús, bon dia. Molt bon dia. Benvingut. Moltes gràcies. Com afrontes este debat? Amb tranquil·litat i amb molt a gust de que ens hàgiu convidat, de la companyia i de la vostra... i de que ens hàgiu convidat, perquè jo crec que és important que els candidats i les candidates d'alguna manera puguem explicar en tranquil·litat i en calma als nostres veïns i veïnes quines són les nostres propostes, com vegem nosaltres el poble, perquè sempre es pot treure d'aquests debats alguna cosa profitosa. Gràcies per haver acceptat. Gràcies a vosaltres. Mònica, benvinguda també, bon dia. Gràcies, bon dia. Afrontes amb il·lusió aquesta oportunitat? Moltíssim, amb il·lusió i ganes. Molt. Igual que Jesús diu, moltes gràcies per la invitació, per poder arribar a les cases de tots els d'Agullent i per donar-nos l'oportunitat d'explicar-nos una miqueta. Anem a escoltar-vos atentament perquè sou els protagonistes d'aquest debat que ja anem a començar i ho fem com sempre, que ens presenten ells mateix quina és la candidatura que presenten per al seu municipi. Jesús, endavant. Comencem. Bé, la candidatura que presenta Compromís per Agullent està formada per 19 agullentins i agullentines i jo crec que el que uneix a aquestes 19 persones és l'estima per al nostre poble. El que fa que aquestes 19 persones s'acosten a la nostra candidatura i donen el pas i es comprometen per al nostre poble és l'estima per Agullent. Aquesta candidatura és plural, és a dir, tenim gent major, jove, homes, dones, estudiants, treballadors, i crec que la voluntat de cada un d'ells és aportar el seu bagatge vital, professional, a fer d'Agullent un poble millor. I això és l'únic objectiu que té la gent que va en la llista de Compromís per Agullent. I també una altra cosa molt important. El nostre poble és un poble molt plural. És un poble divers, en què n'hi ha gent de tots els pensars, ja dit, de tots els bagatges. I nosaltres el que hem volgut és que tota aquesta pluralitat estiguera en la llista. Perquè després, a l'hora de gestionar un ajuntament, un té que ser conscient de que està governant per a tots, per a totes les idees, per a totes les maneres de viure. I això crec que és important que es trasllade de la societat a la llista. Per altra banda, nosaltres hem volgut cohesionar 2 elements fonamentals. Un és la il·lusió pel nostre poble, la il·lusió pel progrés d'Agullent, la il·lusió perquè en aquest progrés ningú es quedarà darrere, i jo crec que això reflecteix les incorporacions noves que han hagut a la llista, de gent jove, de gent amb empenta, i per altra banda l'experiència de la gestió realitzada. És a dir, nosaltres portem 8 anys gestionant l'Ajuntament d'Agullent, això el dona un bagatge també, una experiència a l'hora d'afrontar aquests 4 anys que venen. Per tant, jo diria que la nostra candidatura és la connexió d'aquests 2 factors, la il·lusió i l'experiència del nostre poble. Molt bé, escoltem a Mònica, presenta'm-nos la vostra candidatura. La candidatura que presentem, la llista que presentem en el Partit Popular d'Agullent, és una llista renovada al 80%, encara que hem volgut també incloure algun dels candidats anteriors, però els primers llocs de la llista estan ocupats per gent nova, que no tinguem experiència en política, que s'apropem per primera volta
però que ens uneix també l'estima pel nostre poble i per la seva gent, a més de l'estima per la feina ben feta. Hem volgut fer també una candidatura que reflectisca tots els àmbits socials, econòmics i culturals del poble. És una que reflexa també una societat actual, moderna, dinàmica i preparada. Comptem amb professors en la llista, comptem amb esportistes professionals, amb gent de la festa, amb aficionats a les motos, amb constructors, empresaris, treballadors, funcionaris. Unint la joventut, les ganes de treballar i l'experiència de la llista, només poden eixir que coses bones. I és el que hem estat fent els últims mesos, preparant un programa real que es pugui dur a terme, que reflectissa totes les necessitats i inquietuds de la gent d'Agullent. I és el que hem volgut fer en aquesta llista, apropar una miqueta la veu de tota la gent a l'Ajuntament, a la gestió del poble, que és una gestió per a tots els agullentins també. Perfecte, anem a entrar en matèria, anem a entrar en debat, que ells puguen valorar, que puguen opinar, que puguen replicar-se un a l'altre, perquè lògicament en moltes de les coses que anem a escoltar a continuació van estar en desacord. Per què dic això? Perquè anem a fer balanç de la legislatura que ja està finalitzant. I jo per a fer balanç sempre m'agrada donar algunes xifres. Anem a recordar que en les eleccions de 2011 les va guanyar Compromís amb 1.049 vots, va obtindre 8 regidors, una àmplia majoria, perquè a continuació el Partit Popular va obtindre 511 vots i va obtindre només 3 regidors. L'altra força que concorria entonces a les eleccions, el PSOE, va obtindre 59 vots, però ningú regidor. Hem de dir també que Compromís i Jesús Pla venen de governar durant 2 legislatures consecutives. Esta passada amb majoria absoluta, en l'anterior sí que tinguéreu que pactar amb una altra força política perquè el Partit Popular va ser la força més votada. Anteriorment d'aquestes 2 legislatures, és a dir, des de 1999 al 2007, 2 legislatures que sí que va governar el Partit Popular. És a dir, 2 partits que tenim així que han estat governant en Agullent. Anem a centrar-nos en aquests últims 4 anys, des de 2011 fins avui mateix. Quin balanç fas del teu govern? Bé, jo, en primer lloc, crec que el balanç a qui li correspon fer-lo, evidentment, és els ciutadans i ciutadanes del nostre poble. Així tot, jo d'estos 4 anys faig un balanç satisfactori. Satisfactori per 2 raons fonamentals. La primera, perquè els nostres regidors i regidores ens hem deixat la pell treballant pel nostre poble. I en segon lloc, perquè entenem que aquest treball ha donat uns fruits positius per al nostre poble. Per tant, nosaltres estem satisfets d'aquests 4 anys, encara que dic que la valoració haurà de ser, evidentment, dels agullentins i les agullentines. Jo dic que estic satisfet perquè hem pogut aconseguir molts dels objectius que ens havíem marcat. Jo, sense ànim de ser exhaustiu, perquè en 2 minuts no podem resumir 4 anys de legislatura, però sí que remarcaria, per exemple, en matèria d'infraestructures, nosaltres hem pogut fer durant aquests anys, per exemple, hem repavimentat el camí vell de Bocairent, hem urbanitzat el carrer Lluís Vives, el carrer del Camí Vell d'Ontinyent, el carrer La Torre, hem recuperat la xarxa del rec tradicional de la Font Jordana, que era una cosa que per a nosaltres, ja quan estàvem en l'oposició, era importantíssima. Hem recuperat el Forner de la Neu, hem remodelat l'escola de música sencera en empreses del poble, el condicionament acústic de l'auditori municipal, la renovació integral de la piscina municipal, la reurbanització de l'Avinguda Ontinyent, el camí de l'Ermita i la replaça de l'Ermita, la connexió del Parc de la Font Jordana i la Serra d'Agullent. En festes i patrimoni, Agullent ja és municipi turístic, les nostres festes, tant les del Miracle com les d'Abril, són festes d'interès turístic. Hem inclòs Agullent dins la xarxa de la Comunitat Valenciana de Rutes BTT. A nivell cultural hem pogut mantenir una programació cultural anual, estable, regular, amb fites importants com el Maig Musical o com el Festival d'Estiu de la Música. A nivell educatiu
Hem consolidat la gestió pública de l'Escola Infantil La Jordana, hem ampliat el programa de beques per a l'adquisició de llibres, hem creat les ajudes per als estudiants de l'Escola de Música, hem ampliat l'oferta educativa de l'Escola Permanent d'Adults, que per a nosaltres també és important. Joventut, el casal jove, la programació, és a dir, tot un conjunt de coses que han fet que Agullent siga un poble viu. Però del que més contents estem de tota aquesta gestió és que tot això ho hem fet sense endeutar ni un cèntim les arques del nostre Ajuntament. Però no sols és que no les hem endeutat, és que hem fet desaparèixer el deute que hi havia. És a dir, avui Agullent té un deute zero, no hi ha deute bancari perquè s'ha amortitzat absolutament. Això per un costat. I també estem satisfets i estem tranquils perquè durant aquests 4 anys que han passat i durant els 4 anys anteriors hem pogut estalviar, de fet, avui el remanent líquid de tesoreria del nostre poble és del voltant de 750.000 euros i això ens dona la tranquil·litat que els serveis que hem creat i els que crearem estan garantits perquè hem fet una feina de desaparició de deute i d'estalvi. Per tant, a pesar de que dic que la valoració ha de ser dels agullentins i agullentines en el que a nosaltres respecta, en quant al treball que hem realitzat i els fruits que hem observat, estem satisfets. Mònica, el vostre paper en l'oposició aquests 4 anys, com el valoreu? I després també vols, ho pots fer si vols, lògicament, valorar si veus tan positiu aquests 4 anys de govern que ha ostentat Compromís. Clar que sí. Escoltava Jesús i, evidentment, coincidisc amb ell en moltíssimes coses, perquè Agullent és un poble que compta al voltant de 2.500 habitants. No és un poble molt gran, tinguem un pressupost més bé moderat, però és cert que cada any hem tancat sempre amb dèficit zero. Però igual ara que governa Compromís per Agullent, que abans, des de 2007, les 2 legislatures anteriors havia estat el Partit Popular, també havia tancat cada any amb dèficit zero. És cert que s'ha acabat de pagar ara un deute que hi havia, però Jesús també ho sap, que és anterior a 1999, quan governava el PSOE en Agullent. Es va quedar un deute d'un, penso que era un préstec bancari o alguna cosa així. Era un préstec bancari que d'uns dipòsits d'aigua... No, que va fer el PSOE, però que va utilitzar el primer govern del Partit Popular. I va continuar pagant-se durant 8 anys que va estar governant el Partit Popular, 8 anys més que ha estat governant ara Compromís, i ara finalment hem pogut acabar de pagar aquest deute, però és cert que entres a veure les xifres i no sé si hi haurà un altre poble que tinga les xifres que té Agullent. No deguem res a ningú. Cada obra que s'ha fet s'han pagat sempre, cada cosa que s'ha fet tots els anys, els pressupostos sempre s'han complit i hem pogut tancar. I això ho podem dir als agullentins allà on anem, és cert. És de veres que els últims 4 anys, en l'última legislatura, ja no n'hi ha tanta alegria ni en conselleries ni en ministeris per a donar ajudes, per a donar subvencions. El partit que encapçala Jesús ha fet una gestió superpositiva i boníssima amb el que comptàvem, amb els pressupostos del poble. No han rebut ajudes ni subvencions. Aleshores, totes les infraestructures i totes les obres han sigut més comedides i més tranquil·les en l'època de crisi que hem patit ara els últims anys. És cert que Agullent té moltes infraestructures cobertes d'anys anteriors també, de quan hi havia ajudes i subvencions i es podien fer grans obres, perquè governant el Partit Popular també s'han fet sales polivalents, també s'han restaurat campanaris i avadors del poble, també s'ha fet el restaurant de la Font Jordana, vull dir, un tall d'infraestructures molt grosses, molt pesades, que s'han acabat de pagar en la mateixa legislatura del Partit Popular perquè aleshores es podia. Aleshores, si ara ens toca apretar-se el cinturó, és per a tots igual. Jo, de tota manera, mira, el tema de les subvencions. És cert que, per exemple, que per part de la Generalitat les subvencions sí que s'han reduït perquè la Generalitat està en fallida tècnica, absolutament. Però per part de la Diputació, per exemple, jo el que sí que m'he donat compte que si els projectes tècnics eren bons, la Diputació te'ls finançava. Nosaltres hem tingut l'experiència, per exemple, en l'àrea de medi ambient de la Diputació de València.
vam contactar en un dels tècnics, que per cert és molt bo, i jo el que vaig fer és ensenyar-li el poble. Després d'ensenyar-li el poble, la Diputació al 85% ens va finançar el projecte de connexió, el que hem fet des de la Font Jordana fins a la Serra. Acabat, el mateix dia que acabàvem de les obres d'eixa zona, li vaig donar en un pen un projecte que nosaltres teníem de fa molt de temps, que era el de la recuperació del barranc de la Font Jordana. Als 3 dies, este senyor em va cridar per telèfon i dic: he vist el projecte, el tècnic, no estic parlant de polítics, m'ha encantat. Quan vulgueu, teniu l'informe positiu per firmar el conveni. Al final, les coses, vull dir, un projecte de quasi 60.000 euros en què la Diputació el subvenciona al 85%. Per què ens el subvenciona? No perquè nosaltres siguem més guapos, no perquè siguem de Compromís o del PP, sinó perquè a aquest senyor, que és un tècnic, li va encantar un projecte de recuperació de la ribera d'un riu. I així és com hem anat obtenint. El tema de les xarxes BTT, per exemple, exactament igual. És a dir, es posem en contacte en la Conselleria de Turisme, en aquest cas, ells tenien un problema, que era unir el centre de l'Orxa i el centre de Moixent, i nosaltres ens oferim, tenim un patrimoni natural molt bo i podem ser el nexe d'unió. Fem-ho conjuntament. I la Conselleria de Turisme s'entusiasma i col·labora amb nosaltres. És cert que al 50%, però així és com durant aquests anys hem anat traient subvencions, més pel caràcter tècnic, més creguent-se els projectes que potser per lo que es feia abans de la crisi, que era com governes meus o com governes teus el donen. Ara els projectes han de ser bons perquè te'ls subvencionen. Vols seguir amb el teu balanç, Mònica? No. Ho deixem així, doncs. Jesús, sí que hi ha que reconèixer que l'oposició diga aquestes paraules i valore positivament el que ha sigut un govern és digne de reconèixer també que en aquest cas Mònica ha sigut molt generosa i no és habitual en l'oposició. Absolutament. El treball ben fet està ben fet. Molt bé, i de veres que... Li ho agraïs. Te dignifica, Mònica. Te dignifica, de veres que sí. Anem a entrar, si voleu, en projectes, a veure com anem d'hora. Sí, tenim uns minutets encara abans de fer la pausa publicitària. I anem a entrar amb eixos principals que teniu dissenyats en els vostres respectius projectes. Anem a començar ara amb tu, Mònica. Vinga, per on dirigiu, diguem, el vostre programa electoral? Per lo social, per lo econòmic, per lo... no sé, tu mateix. N'hi ha moltes propostes, molt bones propostes, n'hi ha moltes línies de treball que volem començar, però sobretot volem començar per l'ocupació, per l'economia, perquè pense o trobe que és el que més preocupa ara mateixa, no als agullentins, sinó a tota Espanya. Vull dir, estem en crisi, les dades diuen que anem eixint de la crisi, però continuem tenint unes taxes d'atur molt elevades. No podem permetre això. Nosaltres pensem que es pot dinamitzar molt més l'economia d'Agullent. Agullent ha sigut una població industrial, històricament sempre, que ha donat de treball i ha donat de menjar a la gent d'Agullent i a la gent dels pobles del voltant. Tota la vida jo recordo de menuda vindre autobusos de gent del voltant a treballar a Agullent. Tot això ara està més paralitzat, és evident que és la crisi i demés. Però sempre es pot incentivar, sempre es pot ajudar una miqueta al polígon, a les empreses, fer que els resulti atractiu vindre a Agullent a instal·lar les seues empreses. I no només les empreses en el polígon, sinó comerços al poble. Comerços al poble que ara mateix tinguem també servicis, tinguem pescateries, tinguem carnisseries, tinguem estancs, tinguem de tot, però n'hi ha que cuidar aquest comerç del poble, perquè si no la gent acaba anant-se'n fora i el poble acaba empobrint-se. I el que volem és incentivar, ajudar a la gent que tinga idees i que tinga interès, que tinga il·lusió per muntar qualsevol cosa, per fer-se autoempleat, per crear idees. Volem fer una oficina de promoció d'ocupació que faci arribar a la gent de quina forma jurídica pot muntar alguna cosa, quines idees o quines subvencions pot obtindre. Hi ha molta gent que li falta assessorament, que té idees, té bones idees, però no sap com dur-les a terme. I volíem crear una oficina que ajudi a tota aquesta gent, que li faci arribar
tota la infraestructura de l'Ajuntament que es senca acollit i que es senca ajudat per l'Ajuntament de forma que puga intentar fer-se un lloc en el poble. I aquesta era la línia de treball que nosaltres volíem impulsar principalment. Ja que hem començat per aquesta matèria, Jesús, per a fomentar l'ocupació en el municipi, teniu en el programa algo dissenyat? Efectivament. Anem a veure. El primer que hem de dir és que les polítiques d'ocupació, per l'ordenament jurídic que tenim, són competència de l'administració autonòmica. Però què passa? Que l'administració autonòmica, pel que comentàvem abans, l'administració autonòmica està en una situació absoluta de paràlisi per falta de finançament. Per tant, crec que som els ajuntaments els que, com sempre, ens hem d'avançar a l'hora de realitzar aquestes polítiques. Jo distingiria, en el tema de polítiques econòmiques i d'ocupació, dos blocs de mesures. Un primer bloc que serien les mesures conjunturals, és a dir, són les mesures del moment, que els serveixen per a solventar un problema en aquest moment. Fonamentalment, el tema és la creació de plans d'ocupació locals. L'Ajuntament d'Agullent, des que l'administració autonòmica va deixar de fer els plans d'ocupació, que tot el món coneix, l'Encorp, el PAMER, va deixar de finançar-los perquè no tenien diners. Nosaltres el que vam tindre que fer és crear-los nosaltres. Crear-los nosaltres dels nostres propis recursos, dels recursos que comentava abans que tenim estalviats precisament per a fer aquestes coses. Doncs, aquests plans locals, el dilluns teníem l'últim plenari, fem la modificació de crèdits. Exactament, una de les modificacions era per a crear aquests llocs de treball per a 3-4 mesos per a 3 persones en 2 blocs, que això és una mesura conjuntural, però és una mesura que alivia el problema d'aquestes persones durant aquest temps i, a més, li permet accedir a altres tipus de prestacions, com a mesura conjuntural. Això una. I dos, una cosa molt important, que és que en la gestió municipal, la contractació, es compte amb els empresaris i professionals del nostre poble. Per exemple, nosaltres hem fet el condicionament acústic de l'Auditori Josep Maria Bru. La veritat, i no és perquè sigui del meu poble, però és un auditori preciós. I més en les condicions acústiques que té. Qui ha fet aquest condicionament acústic? L'han fet el fuster del nostre poble i una empresa d'obres del nostre poble. Això, a banda de que dinamitza la nostra economia, ja dic, com una mesura conjuntural, per a nosaltres és un orgull poder ensenyar aquest auditori i dir això ho han fet els del meu poble. Això com a mesures conjunturals, plans d'ocupació local i contractació directa per part de l'Ajuntament d'empresaris i professionals. Però com a mesures estructurals, és a dir, a llarg plaç, nosaltres creiem fonamentalment que té que haver una cosa, que és la inversió en formació. La nostra gent ha d'estar formada i preparada bé per accedir al mercat laboral o per a reintroduir-se en aquest mercat laboral. La gent aturada del nostre poble ve fonamentalment d'un sector, que és el sector del tèxtil. És a dir, la gent entrava molt jove a treballar i acabava la seva vida laboral dins del sector del tèxtil. Això que en la seva època tenia un avantatge, que era una feina segura, regular i certa estabilitat. El que ha passat que en la crisi econòmica i en la crisi del tèxtil, al trobar-se fora, es troben en un problema, i és dir, que no poden accedir a nous treballs perquè es falta formació. Crec que l'administració, en aquest cas l'administració local, ha d'aprofundir en això. I com aprofundeix? Per exemple, quan nosaltres vam arribar al govern, hi havia una escola permanent d'adults, que es dedicava bàsicament a l'alfabetització. Nosaltres li vam pegar la volta a això i hem fet que aquesta gent aturada, per exemple, poguera introduir-se a la informàtica, poguera saber què és agafar un ordinador, poguera entrar en l'anglès, anglès comercial, tindre títols homologats que li serviren després per a accedir al mercat laboral. Importantíssim també les universitats i els centres de formació de segon grau. És a dir, que els agullentins i agullentines puguen fer les pràctiques dels seus estudis en el nostre poble, perquè això a ells es dona la formació necessària, al poble l'enriqueix en els estudis i la formació que tenen ells i fa que aquesta gent formada s'implique també en el nostre poble.
Ara anem a introduir, durant aquest any encara, la participació en la FP dual, que estan duent molts instituts, és a dir, formació teòrica i pràctica també en el nostre Ajuntament. I dues coses més, perquè veig que ja no tinc més temps. Aprofundir en la diversificació econòmica, és a dir, tenim un poble, com ha dit Mònica, fonamentalment textil, però és bo també que això es diversifique en altres sectors econòmics. Per exemple, el sector agroalimentari. Ja tenim empreses que estan fent vins de molt bona qualitat, que estan fent cerveses ecològiques de molt bona qualitat. I també una cosa importantíssima i que nosaltres hem fet i que anem a continuar fent, que és la promoció dels productes locals. Després anirem detallant més estos projectes, aquestes idees que volen portar a terme els candidats d'Agullent per al seu municipi, però són en aquest moment la 1:20. Anem a fer una pausa publicitària, no se'n vagin, que tornem de seguida. La 1:24. Continuem en directe al Bon Dia Comarcal, concretament en el temps del debat electoral amb els candidats a l'alcaldia d'Agullent. Els recorde que estan acompanyant-nos Jesús Pla, actual alcalde del municipi i candidat a l'alcaldia per Compromís, i ens acompanya també Mònica Chorques, que és la candidata a l'alcaldia per el Partit Popular. Ens han presentat les seues candidatures. En la primera part també han fet balanç d'esta legislatura en la que estem i que està a punt de finalitzar. I han parlat ja un poc també, diguem, de les línies mestres de lo que és el seu programa electoral. Anem a continuar aprofundint en aquests aspectes perquè els veïns d'Agullent volen saber quines són les propostes que els oferiu, per què els demaneu la seva confiança. Volen escoltar-vos què és el que voleu oferir-los. I en aquest cas anem a entrar en el que és l'economia local. Heu recalcat els dos que està sanejada. Quines són les idees per a mantindre-la així durant aquests pròxims 4 anys? Per a que el deute, veig que se doneu, a mi me dona igual. Jo, com veig que n'hi ha, a més, molt bona harmonia, per deferència. A Mònica, Jesús? Perfecte, encantat. Vinga, Mònica, endavant. Per a mantindre aquesta economia sanejada en aquesta pròxima legislatura, teniu programat alguna coseta? N'hi ha que continuar treballant com fins ara sabem i n'hi ha que saber gestionar els diners, mai gastar més enllà del que tenim, evidentment, per a poder mantindre el poble d'Agullent conforme el tenim. Portem molts anys, jo trobo que ja sabem fer-ho, ha sabut fer-ho Compromís, ha sabut fer-ho el Partit Popular anteriorment. Pense que no som un poble, o sigui, som un poble digne d'admirar de tota la gent que ve de fora. Pense que tots estem molt orgullosos de ser d'Agullent, tots volem molt el nostre poble, però és que objectivament la gent de fora ve i veu un poble bonic, cuidat i molt mimat. I hem sabut fer-ho sense endeutar-nos, sense gastar més enllà de les nostres possibilitats, pedreta a pedreta, passet a passet, i hem fet el poble que avui tenim, entre tots els d'Agullent. En quina línia de que hem seguir treballant? En la mateixa. En la mateixa, ara no és hora de canviar. Ja vindran temps millors, ja intentarem fer més coses, però de moment pense que n'hi ha que anar per la mateixa línia que fins ara. Austeritat és el que és. Correcte. Jesús, ha afectat molt la crisi al municipi? La crisi efectivament ha afectat al nostre municipi i sobretot l'ha afectat d'una manera personal. La crisi del tèxtil, fonamentalment, de l'altra indústria també, però del tèxtil, ha sigut un drama personal per als agullentins i les agullentines. És a dir, jo per la meva professió he tingut que viure molts dels acomiadaments col·lectius que han hagut, i això és una crisi personal. A nivell econòmic, evidentment, també l'ha afectat, perquè la baixada del cicle econòmic al final acaba afectant també a les arques de l'Ajuntament. Però quina és la manera en què l'Ajuntament d'Agullent ha pogut mantindre aquesta situació econòmica, que com estava dient Mònica... Austeritat, com dia Mònica? Austeritat
i control pressupostari. Jo crec que el control pressupostari és el fonamental. Ara estem veient que hi ha moltíssims ajuntaments endeutats. Endeutats en els bancs, però els forats pressupostaris que tenen, per què són? Una cosa molt evident, perquè no es feien uns pressupostos realistes. L'explicació és la següent. Han volgut gastar molt. I quin era el mecanisme que els permetia gastar molt? Pressupostar ingressos irreals. És a dir, si jo vaig a cobrar 100.000 euros d'IBI, per què pressuposte 250.000 euros? Perquè vull gastar-me-los. Perquè això, en els ingressos, suposa també els gastos. Quan ve la liquidació del pressupost, evidentment no has recaptat 250.000 euros d'IBI, però te'ls has gastat, per tant, forat de 150.000 euros. Si això s'uneix a totes les partides, el crea un dèficit en l'Ajuntament que és impossible de remediar. Per tant, control pressupostari. Què vol dir control pressupostari? Això ho entendran tots els aguyentis i aguyentines. Si jo crec que vaig a recaptar 100.000, no posa en el pressupost que vaig a recaptar-ne 100.000, posa que ne vaig a recaptar 90.000, perquè així sé que sols me'n podré gastar 90.000 i que vaig a tindre 10.000 euros estalviats al remanent. Per a què? Per a poder fer polítiques socials, per a poder fer polítiques d'ocupació. Fonamentalment, trellat, que és una cosa molt valenciana, però molt fonamental, austeritat, i en els números i en els pressupostos, control pressupostari. Ixes són les idees de cara a aquesta pròxima legislatura en matèria econòmica per a mantenir sanejades ixes arques municipals. I també s'ha fet al·lusió ara, en aquesta intervenció última, a l'àrea social, per a poder destinar diners en matèria d'ajudes als més necessitats. Teniu programat alguna cosa també, Mònica, en aquest aspecte? Sí, també, per supost, no ens oblidem de ningú en el poble. En l'àrea de benestar social, en el poble de fent-se ja molts anys i positivament, n'hi ha un servei d'ajudes que presta l'Ajuntament en unes persones que es desplacen als domicilis de la gent major, de la gent dependent, que moltes voltes no tenen família o es troben soles o tenen família que no els pot ajudar al 100%, i van i els ajuden a alçar-los, a vestir-los, a portar-los, a passejar-los. És un servei que presta l'Ajuntament i ho fa molt bé. I el que es fa bé s'ha de mantenir. Evidentment, tot es pot sempre millorar. Jo observo, per exemple, avui en què n'hi ha gent major que viu a soles, no té família al poble o no ha tingut descendència que s'ocupi d'ells, i veig a molta gent voluntària d'Agullent que desinteressadament va i els porta un plateret de dinar tots els dies. O veig que van i els ajuden a fer la compra o li porten les receptes al metge. Voldria d'alguna forma no oblidar-me de tota aquesta gent i des de l'Ajuntament, no sé quina serà la fórmula, però fer que tota aquesta gent no es vegera soles mai. Com? Creant una espècie de menús, que tots els dies menjaren equilibradament, que menjaren bé, que estagueren atesa a tota la gent i, sobretot, als majors el que els agrada és que els facis companyia, que els ajudes, que vagis a xerrar un rato amb ells, que no els deixes sols, tenen molta soledat la gent major. I voldria fer, perquè he vist iniciatives a voltes en residències de majors i en centres de dia, dies comunitaris entre xiquets d'escoles pròximes i gent adulta, gent major. A Agullent ho van fer una volta, ho va fer l'Ajuntament de Jesús, al casal jove van portar la gent major, van portar els vells i els van ensenyar a fer calceta. Estaven fent bufandes i fent barrets i demés de la gent jove. I va ser una vesprada superdivertida tant pels majors com per als joves. Això no s'hauria de perdre i pense que hauria regularitzar-se. Una vesprada al mes, una vesprada a la setmana, no sé en quina assiduïtat, però deurien fer companyia als majors, deurien sobretot ajudar-los d'aquesta forma. Això no costa diners, això costa voluntat. I voluntat en Agullent n'hi ha moltíssima i es pot fer, això es pot dur a terme. Però a més dels majors, nosaltres volem incidir moltíssim en una necessitat bàsica del poble, que és la medicina familiar general. Hauria garantir-se. En Agullent sempre s'hem hagut de desplaçar a Ontinyent al centre d'especialitats, però sempre hem tingut un metge, sempre hem tingut una infermera i sempre hem tingut un pediatre a Agullent. Els últims anys, aquest servei està
té moltíssimes carències perquè per diverses raons, o s'ha posat malalt el metge, o el pediatre l'hem hagut de compartir en altres pobles, de forma que la gent que acudís al metge mai sap si ho està, si no està, si me n'he d'anar al Baida, si he d'anar-me'n a Ontinyent, i això sí que voldríem regularitzar-ho i garantir que sempre tinguem un servici mínim i bàsic de la medicina general al poble. Benestar social. Jesús, hi ha moltes persones dependents que tenen problemes en el municipi. En qualsevol cas, quin és el projecte vostre per a millorar? Jo no sé si en 2 minuts vaig a poder sintetitzar-ho. Vaig a intentar fer una capacitat de síntesi. Intent de síntesi. Fonamentalment, jo crec que una societat no pot avançar si es deixa a les persones més desafavorides darrere. Això no s'ho podem permetre. És a dir, nosaltres, des de l'administració local, en l'àmbit competencial que tenim, hem de fer que tots avancem al mateix ritme. A veure, quines són les mesures de l'Ajuntament, quins són els mecanismes que té l'Ajuntament per a no deixar a ningú darrere. En primer lloc, pla de xoc, emergència social. És dir, això es diu en una frase, dirà, al nostre poble ningú ha de passar gana. Això és una cosa fonamental i per això estan el conjunt d'ajudes d'emergència social, evidentment després dels informes corresponents dels treballadors socials. Per això és una cosa que s'ha de fer i que s'ha de continuar fent, inclús que s'ha d'ampliar. Afortunadament no són massa els casos que tenim, però els que tenim els hem de controlar i els hem de posar solució. L'assistència domiciliària que estava dient Mònica, això per a nosaltres és fonamental. És fonamental perquè nosaltres, quan vam arribar al govern, hi havia una persona en l'àmbit de l'assistència domiciliària, nosaltres vam creure que això era una necessitat bàsica del nostre poble. Cap malalt va quedar-se sol sense poder alçar-se del llit perquè anirà una persona a alçar-lo, a dutxar-lo, a controlar que es prenga la seva medicació, inclús a controlar la seva dieta. Perquè estava dient Mònica, això que dius dels menús, això s'està fent ja. Això és un programa que es deia menjar a casa, major a casa. Nosaltres tinguem una sèrie de places, la treballadora social els oferta i se'ls porta un menú de càtering a aquestes persones. Això s'està fent. Hi ha una cosa fonamental, persones dependents. Després, si no la temps, parlaré de l'aplicació de la llei de la dependència que està fent l'administració autonòmica, però en el que a Agullent respecte. El servei d'atenció a les persones dependents estava establert en la localitat d'Albaida, jo crec que els agullentins i agullentines ho sabran, que era allí on es centralitzava aquesta gestió. Però què va passar? Que l'Ajuntament d'Albaida va decidir prescindir d'aquest servei per les qüestions pressupostàries d'aquest Ajuntament. Nosaltres que de cap manera volíem deixar que aquest servei deixarà de prestar-se per als nostres veïns, hem assumit aquest servei. Per tant, el servei d'atenció a la dependència des de fa aproximadament un any i escaig està prestant-se en el nostre poble. Nosaltres volem continuar i ampliar-lo. Una altra de les coses que hem fet i que anem a continuar fent és l'ampliació del servei d'atenció psicològica. Abans teníem el CEAFI, que era sols per a famílies desestructurades, però nosaltres enteníem que aquest servei no era suficient, perquè n'hi ha altres casos de gent que no podia accedir, que necessitava una atenció psicològica directa. També hem ampliat i anem a continuar ampliant aquesta atenció psicològica. I una cosa molt important per a les persones dependents. És tan important atendre-les quan tenen la situació de dependència com previndre aquesta situació de dependència. És a dir, les persones majors, que són les que estan en risc fonamentalment d'estar en aquesta situació de dependència, se'ls ha de fer activitats que s'estan fent, per exemple, de psicomotricitat o també d'estimulació cognitiva, per a previndre aquestes situacions en què estiguen desvaigudes. És a dir, activar-los per a que la situació de dependència arribi més tard. 2 apunts tan sols. Primer, en quant a la llei de la dependència, l'administració autonòmica no està complint les previsions d'aquesta llei de dependència, per tant, hi haurà que reclamar que les complisca, perquè hi ha coses que són absolutament de la seva competència, com per exemple el pagament de les prestacions reconegudes, i una altra cosa fonamental, que és
La reforma de la llei de bases del règim local, que ha llevat als ajuntaments com a competència pròpia els serveis socials. Els ajuntaments que estem en primera línia de batalla en el tema social, necessitem que el benestar social sigui una competència pròpia. Per a què? Per a poder fer inversions i que els interventors i secretaris ens facin els informes positius per a nosaltres invertir en serveis socials. La modificació que hi ha hagut de la llei de bases del règim local ens ha llevat aquesta competència. Per tant, això jo crec que durant aquesta legislatura hi haurà que reclamar que es modifiqui. Mònica, Jesús ha utilitzat 2 minuts més que tu en aquest aspecte. En matèria de benestar social t'ho dic perquè si vols afegir alguna coseta més t'ha donat temps a escoltar-lo i a poder valorar. No, no patisques, va bé. Ho deixem ahir? Vinga, doncs anem a parlar d'un altre aspecte. Com afecta la línia Xàtiva-Alcoi al municipi d'Agullent? L'afecta molt directament? Té usuaris? Com vegeu la situació? Vos ho pregunto als dos. De fet, pense que igual Jesús que jo hem sigut usuaris molts anys. Molts anys. Quan hem anat a estudiar a València, perquè és la principal via de comunicació que ha tingut sempre el poble amb la capital de la província, amb València. Tots els estudiants d'Agullent, quan hem hagut de desplaçar-nos a la universitat i anar a València, hem fet ús d'aquesta línia. Aquesta línia ja fa molts anys que és motiu de disputa, però no perquè vulguin llevar-la, fa molts anys, de fet, quan jo anava ja es comentava si la volien llevar, anul·lar, però trobo que no és per falta de gent. És de veres que des de Xàtiva fins al Coll la línia està deteriorada, però deteriorada urbanísticament, vull dir, necessita d'unes reparacions, d'una modernització i de més que no arriba. La línia en aquest trajecte va molt més espaiet el tren i tal, perquè volen mantenir aquest servei. Per a mi el prioritari no és desplaçar-me a València en tren, sinó desplaçar-me, l'ús que fem del tren. Antigament, tots els agullentins que anàvem a la Universitat de València, però avui la realitat és que la majoria, no tot el conjunt d'agullentins que està estudiant a la universitat, el 90% estan en les universitats de Castelló, de València i d'Alacant. Hi ha gent fora, sempre hi haurà gent en Barcelona, en Saragossa i demés, però la majoria estan en Castelló, en València i en Alacant. Aleshores trobo que no és la línia del tren Alcoi-València la prioritària que s'ha de mantenir per un sentit romàntic que tinguem els que fem ús d'ella, sinó que n'hi ha que garantir un servei mínim de connexió amb les principals capitals de la nostra comunitat, amb Castelló, amb València i amb Alacant. Aquestes línies existeixen actualment en autobús, però no passen per Agullent. Sí que estan des d'Ontinyent, passa per Albaida, passa per Muro, va a Alacant. Està des d'Ontinyent, que va a Castelló. Només es tractaria de fer uns convenis en els que se'ns incloguera els agullentins també en aquestes línies, de forma que la gent poguera desplaçar-se a les universitats i estagueren on estagueren. Anem a veure, la línia tren Xàtiva-Alcoi. Anem a intentar condensar també el tema perquè aquesta història és molt llarga. Anem a veure. Nosaltres, i no sols nosaltres com a compromís, sinó històricament, el municipi d'Agullent, inclús pràcticament tots els municipis de la Vall d'Albaida han apostat per la línia Xàtiva-Alcoi com a la línia vertebradora de les comarques centrals. És a dir, era allò que vertebrava el nostre territori de sud a nord i ens connectava amb Xàtiva i, evidentment, amb València. Fruit d'aquest convenciment que tenia la corporació municipal va ser que, aprofitant dels plans llançats en el seu dia, uns plans d'inversió, l'Ajuntament d'Agullent va refer tota l'estació de tren. Nosaltres diem estació, tècnicament és un apeadero, però la vam refer, fent-la accessible, fent que la gent no es banyara quan anara a l'estació i remodelant-la sencerament. Això no ha anat acompanyat per part de l'administració central i l'administració de la comunitat autònoma d'una aposta real per aquesta línia. Jo vaig assistir, perquè va vindre un conseller de la Conselleria d'Infraestructures, a la presentació del pla conjunt entre l'Estat i la comunitat autònoma per a modernitzar tota la línia. I llavors es parlava, i no fa molt de temps d'això, es parlava que aquesta línia es podia modernitzar-se en unes inversions que s'havien partit, en unes expropiacions de terrenys per llevar les curves del tren, en una hora podria estar en València. Això és el que diem, perquè això tècnicament es pot fer. Però què passa? Que l'administració autonòmica va incomplir aquest conveni.
És a dir, no va aportar la quantitat de diners que tenia que aportar per la situació de fallida tècnica que té, i l'Estat, evidentment, si no tenia la contraprestació de la conselleria, no ho ha fet. Però és que això es veu damunt en tots els pressupostos generals de l'Estat, perquè nosaltres, a través del nostre diputat, tots els anys en els pressupostos generals de l'Estat, demanem inversions en la línia Xàtiva-Alcoi. Clar, quan el trobes que l'Estat, que és el que té la competència actualment en aquesta línia, pressuposta 100.000 euros per al manteniment de tota la línia. Clar, això és absolutament impossible, però és que damunt, en l'estat d'execució del pressupost, és a dir, quan ja s'ha liquidat el pressupost, veus que s'han gastat el 25%, és a dir, 25.000 euros en tota la línia Xàtiva-Alcoi. Això no cap en cap de cap. Però és que, a més, quan tu veus que es pressuposten 100.000 euros en els pressupostos generals de l'Estat i que una administració es gasta 1 milió d'euros en un apeadero d'eixa línia, això no té absolutament cap sentit. Això és absolutament desconèixer quina és la realitat d'esta comarca. 100.000 euros per a tota la línia des que se'n gasten 25.000, 1 milió d'euros gastats en un apeadero. Per tant, què és el que hem de fer des de l'Ajuntament? Des dels ajuntaments continuar recolzant la línia i sobretot demanar als diputats de tots els partits en el Congrés dels Diputats que peleen per aquesta línia en la competència estatal i als diputats de tots els partits en les Corts Valencianes que peleen per aquesta línia, però que peleen i que demanen inversions. Anem a aprofitar uns minuts que ens queden encara per a que pugueu exposar algun projecte ja més que vulgueu ressaltar dins del vostre programa electoral. No vull que se n'anari i vull dir que m'agrada parlar d'aquest projecte en concret. Com tenim uns minutets, vos deixo que ho pugueu fer. A banda que ja hem parlat de treball, d'economia local, de serveis socials, alguna coseta més que vulguis destacar del vostre programa, Mònica? Nosaltres volíem, aprofitant que Jesús abans havia parlat de l'Escola Permanent d'Adults en Agullent, és cert que va millorant-se cada any, però volíem ampliar molt més encara l'oferta formativa, els horaris i sobretot la professionalitat del servei prestant ajuda als professors que hi ha avui en dia, perquè és cert que hi ha moltíssima gent que està aturada, aquesta gent vol formar-se, però acudís i no tenen ni suficients horaris per a desdoblaments, ni poden estar tots junts en la mateixa aula, ni poden fer una ensenyança individualitzada de cadascun d'ells. Per tal de que hi hagi menys alumnes a classe, per tal de que cadascú pugui arribar a tota la formació que voldria o que necessitaria, volíem ampliar aquesta oferta, volíem ampliar professorat i horaris. Mònica s'ha centrat en un punt d'educació. Jesús, alguna novetat? Vinga. Anem a veure. Jo crec que hem parlat un poc de tot, però no hem parlat d'una cosa que per a nosaltres és fonamental, que és el medi ambient, la política ambiental. Agullent és un poble que és eminentment industrial, però també és un poble molt apegat a la natura, molt apegat a la serra. Per tant, jo crec que l'acció de govern de l'Ajuntament d'Agullent ha d'equilibrar el respecte mediambiental i el progrés econòmic. I això és una cosa que nosaltres hem intentat fer durant tota aquesta legislatura. Jo tinc molta il·lusió, perquè tinc molta il·lusió. Jo crec que els agullentins en general tenim molta il·lusió per la recuperació dels nostres espais naturals. En el seu dia va ser una cosa que potser no va ser massa gran en diners, però simbòlicament és molt important, que va ser la recuperació de la font del Benetzar, per exemple, que era una cosa històrica que estava tapada de runa industrial. 12 camions de runa van treure d'allí. Està recuperada, està brollant la font. Una cosa que dic que em fa molta il·lusió a la gent del meu equip moltíssim, i jo crec que a tot el món en Agullent, és la recuperació del barranc de la Font Jordana. Els barrancs en el nostre poble històricament han estat molt maltractats, molt maltractats. I ara hem signat un conveni, que tinguem signat ja, en la dotació pressupostària per part de la Diputació, per recuperar aquest barranc des del Parc de la Font Jordana fins al pont del cementeri, per cert, fins al pont antic, que també recuperarà, fer un itinerari ambiental que eixiria de la Font Jordana, passaria pel pont del cementeri i tornaria a entrar en el Parc de la Font Jordana i recuperem
una de les zones que està apegadíssima al poble, d'un valor ecològic incalculable i crec que és un tresor que hem de preservar. Tenint el conveni ja aprovat, el projecte ja aprovat, és una de les coses, com a projecte per a aquesta legislatura immediat, que ens omple d'il·lusió. Estos últims minuts, els vostres veïns, sobretot, els telespectadors que estan veient-nos des d'Agullent, van a prestar atenció al que aneu a dir-los. Mònica, tu eres la primera vegada que te presentes com a candidata. Sí, senyor. Els teus veïns voldran saber per què vols ser la pròxima alcaldessa. Bé, jo em presento com a cap de llista del Partit Popular i voldria ser l'alcaldessa d'Agullent per treballar pel meu poble, perquè tots els agullentins em coneixen, a Agullent mos coneguem tot el món, saben qui soc, saben com he crescut, qui és la meva família, saben que vull que el meu poble, saben que vull que la seva gent i saben que treballaré incansablement perquè Agullent prospere, perquè seguisca igual que està i vaig a d'ací a més i per treballar per tots ells. Jesús, 8 anys com a alcalde. No has tingut prou, vols estar ahí de nou 4 anys més i volem saber, els teus veïns i jo també tinc curiositat per saber per què vols estar 4 anys més, per què vols que la gent continuï confiant en tu. En primer lloc, vull continuar per l'estima que li tinc al meu poble. Vull dir, això és una cosa que els agullentins portem al cor i és una cosa general, no és una cosa meva, és una cosa de tots. Nosaltres som molt d'Agullent. En segon lloc, perquè la gent que ve amb mi té moltíssima il·lusió, té moltíssimes ganes de treballar, de continuar treballant i sobretot de veure com el poble va avançant i que avança tot junt, tota la gent d'Agullent tot junt, i això és una cosa que t'espenta, que t'espenta. Jo, el que estava dient, Mònica, jo no vull ser l'alcalde de Compromís del meu poble, jo vull ser l'alcalde d'Agullent, dels de Compromís, des del PP, des del PSOE i de tot el món. És a dir, jo miro a la cara de la gent i no sé si són de Compromís, si són del PSOE o si són del PP. Són agullentins i agullentines. I per a mi en això n'hi ha prou. Jo no anem a fer promeses, jo crec que en aquesta època la gent no vol promeses grandiloquents. Jo crec que el que la gent vol és que quan toquen a la porta de l'Ajuntament s'obri a la porta i n'hi ha algú. I per això estem nosaltres en 3 coses, en la il·lusió, en l'experiència i sobretot en l'honradesa. Respostes que han pogut escoltar els nostres telespectadors i sobretot als que més els interessa. Als veïns d'Agullent. Jesús, Mònica, moltes gràcies als dos. Moltes gràcies a vosaltres. I molta sort. Gràcies. Gràcies. I moltes gràcies, per supost, també a tots vostès, als nostres telespectadors. Posem punt i final al programa d'avui. Demà dimarts tornem. Esperem comptar amb tots vostès. Hem convidat els candidats a l'alcaldia de Genovés. No s'ho perguen i passen un bon dia. Adéu.